Claire. Va. ¿Qué le ha pasado a Moira? ¿Estaba Moira contigo? Barry. Oh, Dios. Lo siento mucho. Ella... intenté salvarla. Debería haber... No, no, Moira. ¿Por qué? Bon rotllete, no? Bé, estic començant el capítol de nou perquè he penjat... Bé, crec que m'he saltat una part que no he pogut veure i he fotut un popurrí de vídeos penjats que no sé si eren els correctes o què, i he decidit començar el capítol de nou perquè, xiquet, porto molt de temps sense jugar. Moira. Però crec que vam acabar aquí. Natàlia? ¿Estás bien? ¿Qué ha pasado? Natàlia, cariño, ¿dónde está Wesker? Se ha ido a otro sitio. Bueno, lo que importa es que estás a salvo. Donde quiera que esté, la cogeremos. No estás herido, ¿verdad? No, solo he perdido la conciencia un rato. I no tenim bales, tampoc. ¿Sabes a dónde ha ido Wesker? Creo que al otro lado de la montaña. De acuerdo. Será mejor que subamos al acantilado. I que busquis bales, perquè només en tenim 5, noia. I fem mal penes. Crec que ho havíem deixat aquí, eh? Si no m'equivoco. O això ja ho havíem fet. No... Ei, què passa aquí? Ah, un maó dels collonets, vale. Per aquí no ens deixa passar? No, doncs no ens deixa passar per aquí. Ei! Aquí hi ha unes petjades que ens indiquen que anem aquí. Perfecte. Molt bé, molt bé. Molt bé, Natàlia, guapi. Sort teva. Pólvora... i bales de pistola, 15. Doncs no està mal, per començar. Li passem al barri. Hòstia, la Natàlia té un munt de plantetes, eh? Podríem passar-les algunes cap al barri. Perfecte. Alcohol ho podem combinar, sí, amb paper del vàter d'aquest. Molt bé. I que hem creat una... no sé què hem creat. Ah, val. Hem creat un torniquet d'aquests. Val, perfecte. Un torniquet amb pólvora? Val, és igual. La qüestió. Les bales li han passat al barri? Sí. Canviem el barri. I, noi, carrega la pistoleta. Perfecte. Gran compuerta. La usan para controlar el flujo de agua. No, aquesta part és... una casa. Podemos subir por ese edificio. Vayamos en esa dirección. Val. Però ens anem en direcció contrària, no sé com ho veieu. No! Hay algo ahí. Ten cuidado. Hi ha bitxarracos? ¡Viene el monstruo! Vinga, doncs. A la primera. Tenim poques bales i les hem d'estalviar una mica. Molt bé!
que hi ha aquí. Oh! Mamón! Hòstia, estava amagat el mamón. Molt bé, Natàlia. Li he fotut el mou per la cara, eh? Que bona. Aquí no hi ha res? O sigui, només teníem el puto monstre i no hi ha res. M'estàs dient això? A on? Uala, tio, que cabrons, tio. Ens fan obrir aquesta merda de dipòsit i no hi havia res. Sí, Natàlia, ja et sento. Suposo que aquí, amb l'aigua, no hi podem passar. Doncs vinga, a veure. Allà hi hem anat? No, crec que no. O sí, són les petjades aquelles que hem vist. Sí, sí, aquí hem anat. I no hi ha res més, no? I tu no et podràs configurar... Barri, no et podràs configurar res amb les armes? Quina arma portem? Aquest pistolot? Val. I no tenim res. No, no. A veure... Per aquí no ens deixa passar. Ei, aquí tenim una capsa. No podem passar per aquí, no? No hi ha cap camí per passar. Hauríem de passar per aquí baix, però no ens deixa. No, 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 no la caguis. El que em faig creus és... Ei! I aquí? Ah, sí, aquí sí que podem passar. Val, perfecte. Suposo que per aquí hi haurà més zombis d'aquests. Sí. Natàlia, busca una mica, carinyo. Ten cuidado. Val. Hòstia, està ple de zombis. Que guai. Hay algo ahí. Ten cuidado. De moment no s'aixequen aquests. Ja deia jo. Va, alcohol. Vinga, doncs. A xupar-la, mamons. Per aquí nosaltres podem anar? No. Hòstia, però és que necessitem bales. Hay algo ahí. Ten cuidado. Sí, Natàlia, ja ho has dit. Agafa el maó. Vinga. No hi ha res. Val, ja s'aixequen aquests. Vinga, doncs. Quatre bales amb la pistola. Vinga, una ampolla, perfecte. Qui s'aixeca ara? Hòstia. Doncs estan dormint. Dues bales, apa. Natàlia, pots buscar per aquí una mica? Res de res. Però no nos ha visto. Res de res. Vinga, fotem el camp. Pues vaya putada, col·lega. I aquest què, s'aixecarà? Está cerca, pero no nos ha visto. Val, aquí tenim capses. A veure si tenim bales. No, ja no tens el maó. Val.
Munició i munició, perfecte. Carreguem. Doncs ens feia falta, perquè estàvem curts, però totalment. Tenim 5 del franctirador, però és clar, no necessitem de pistola, però ja. Val, això ens ha solucionat per buscar les dues bales aquestes, però és clar, no hi ha res aquí, cap dispositiu ni res. Aleshores hem de tornar a baix. Doncs sí. No podem pujar per cap altre lloc? Ah, per aquí, potser, no? O per aquí hem anat... No, per aquí hem anat naltros. Sí, per aquí hem anat nosaltres. Natàlia, tornem a baixar, ho sento. Au, baixa, xato, baixa. Val. Per què no hi ha més escales? Doncs vaya puta don, col·lega. No, només hi ha aquelles escales d'allà i ens quedem amb un cul de sac. Que no podem fer res. Doncs investiguem aquesta part perquè no em quadra. Au, salta, va, puja. Per aquí no hi ha res, de veritat. No podem fer res. Ens quedem aquí. Ei, aquella zona vols dir que no podré saltar-la? Espera, potser sí. Ara ho he vist. Vinga, barri. Aquesta zona no la podré saltar? Sí. Val, ja deia jo. Ah, ho ajuda la Natàlia. Natàlia, podràs tu? Vinga, a veure si hi ha alguna coseta per aquí. Ei! Barri, tio, que tens una capsa, mamon! Mira, per la pistola, de conya. Natàlia, pots passar per aquí baix? Doncs sí, és tan petitona. I amb això que hem solucionat. No hem solucionat res, l'únic que estem sols aquí, sense el barri, que ens pugui protegir. Hay algo ahí. I aquí tenim un monstre. No m'agrada això, que estigui sola la Natàlia. S'ha obert? Está cerca, pero no nos ha visto. Collons. Per si de cas els hi foto dos trets. Herba vermella i per la Magnum. I no hi ha res, no, aquí? No. Está cerca, pero no nos ha visto. Va, perfecte. I això no em quadra gaire, perquè ens fan amb la Natàlia sola i... Molt bé, Natàlia. Però ara què, ens quedem amb un cul de sac? No, ens fa baixar aquí. Molt bé, un moment, que això no m'agrada gaire. És com si després no poguéssim tornar... Hòstia, no podem saltar-la? Ah, l'he liat parda, potser, o què? Doncs sí, no ens deixa tornar, val. Doncs vinga, punt de no retorn. Volia investigar aquella, però no he pogut, és igual. Aquí no hi ha res, no, xate? Esta cosa es enorme. Es como una de esas grúas que hay en los desguaces. Agafa el maó, Natàlia. Tendremos que trepar a la grúa. Una buena caída.
Home, no, no siguis gafe, Natàlia, guapi. Hòstia, aquí no hi ha llum. Barri, tio, i... Ah, mira, aquí tenim capses. Me cago, ni ens les deixàvem. M'he de jupir? Sí. Molt bé, Natàlia. Munició per l'escopeta de sal i més de sal. Perfecte. Perfecte. Li donem al barri. Perfecte. I mirem, a veure si podem fer alguna cosa. Combinar amb... Amb què? Amb l'ampolla. I podem fer un còctel molotov, sí. Molt bé. I això ho passem al barri. I alcohol, amb què podem combinar? Amb el paper de vàter? Però de moment no el gastarem. M'espero a tenir més ampolles de buides per fer bombaques. Perquè segur que en algun moment o altre hi haurà algun bitxarraco. Pugem. Això es veu complicat, eh? Un rubí. Natàlia, què trobes per aquí? Això sembla com si fos un ascensor. Ei! Accidents laborals, 4. Quin bon rotllo. Molt bé, molt bé. No m'interessa. Vale, aquí tenim una palanca. Natàlia, no m'espantis. Val, aquí tenim una altra palanca. Suposo que és per anar a l'altra banda, no? A veure, toquem-la. Mira, ens ve l'ascensor aquest. Val, i ara què? Com ho fem? Ah, val, hem de canviar. No podem petar això. Ei, mira. Barri, puja, guapo. Vinga. I Natàlia, torna-li a fotre. Au. Munició per l'escopeta de sal o pel fusell. Vale, ens hem quedat aquí tirats. Vinga, només era l'escopeta. Hem d'anar per l'altre ascensor. Aquí. Molt bé, Natàlia. Au, barri, no la caguis. Vinga. Aquí hi havia una altra palanca, sí. Ah, mira, bé, hi va la Natàlia i tot. Molt bé. I ara què? Val. I tornem al barri. Fota-li un altre cop, Natàlia. Natàlia, ara. A veure, doncs... Tenim aquí el barri. Natàlia, mira si hi ha cosetes per aquí. Aquí no hi ha res, no? No. Val, aquí podem pujar dalt. I aquí ens dona l'opció d'aquest ascensor, també, però no l'entenc. Però bé, pujarem a dalt. Buh, això és com un... Esto está muy alto. Sí, això és com un laberint, eh? Eso es la cima del mundo.
Ah, que és intel·ligent el barri. Esto es la cima del mundo. Molt bé, és que era tan ample. Ànima. Per què ens donava... Ah, aquí tenim unes escales. I on van aquestes escales? Hòstia, no les havia vist abans. Ei! Aquí tenim unes petjades. On van les petjades? No, van cap aquí. No ho entenc on van aquestes petjades. Van cap aquí, van cap allà. I punto. I... No ho entenc. Val. Anem a baix. Torno a ser a l'altra banda, no? Sí. La qüestió és que hauríem d'anar... És com una de esas grues que hay en los desguaces. Ja, ja, molt interessant, barri. Però sóc una nena de 6 anys o 7 i m'importa un pito si és com una grua, saps? La veritat sigui dita, però bé, tu continua amb la teva... amb la teva... gilipollada. A veure, hauríem d'anar a l'altra banda i suposo que hem d'anar per dalt. I per anar per dalt... Anem per les escales. Val. Per aquí, però per aquí ja no ens deixa passar. Vaya putadón, col·lega. Doncs vaja, trunyo. A veure, baixa. Bé, això es complica que fa fort, eh? Ja ho he vist al principi, que això és un puto laberint. No, no, Natàlia! Qui va cap allà? Oh, tira. A veure, hem de mirar les escales. Però és que hi ha escales al mateix lloc. I aquella zona es pot saltar, potser? Ah, això no ho sé, eh? Anem a provar-ho. Ai, que cau! Cau en Déu. Ai, que cau no, cau! Ai, quin desastre, col·lega. Ai, que cau i va i la faig suïcidar, pobra nena. Torna a començar, vinga, va. A veure... Val, volíem anar a l'altra banda. No, no, l'estem cagant. Natàlia, ara. No, no. No volem llegir, collons. Volia córrer. Val, Val, aquest... Ah, val, hem d'anar a buscar la capsa. Natàlia, vine, guapi. Aquí no tenim possibilitat de res. Hòstia, és que és una putada. No sé com passar per allà. I aquí què? No ens dona més opcions, tampoc, no? No, no podem passar per aquí.
Hauríem d'anar a buscar aquella escala. Perquè aquesta escala està amagada, val. Doncs vinga, Natàlia. Vinga, va, Richato, no la caguis. Anàvem cap aquí, no? Ei, aquí hi ha una ampolla, em sembla. Però com és que hi ha una ampolla allà, si no hi puc anar-hi? No puc passar per allà. O si... No, no puc passar per allà. Podem baixar per aquí, però ja està. Bé, fiquem l'escala. Bueno, parece a punto de derrumbarse, pero aún podemos cruzar. Quins ànims, eh? A veure... No, no ho entenc gaire, eh? Baixa, Barry! Ara! Tot t'ho penses, noi. On hi ha més escales d'aquestes? Aquí. Però allà no hi podem anar-hi, no hi podem accedir-hi. I per aquí podem accedir fins aquí. Doncs vaja trunyo, no ho entenc, col·lega. A veure... Ves amb el Barry, Natàlia? No, està al darrere. Val, i ara això què? Aquí ens quedem tancats i no tenim possibilitat... Per aquí? No, no ens deixa. Doncs no ho entenc, perquè per aquí estem... amb un cul de sac. És com una de esas grues que hay en los desguaces. Molt bé, Barry, molt interessant. Sembla que per aquí baix hauríem de poder, però no ens ha donat l'opció. Per què hem vingut, no? Sí. Per què hem vingut? Aquí tenim l'escala per pujar. Ha de ser per aquí dalt la solució, perquè si no, no l'entenc. Hòstia, ara ho entenc. Vinga, bomba cacera, ara ho entenc. Val, el pont és l'ascensor, també. Ah, hòstia puta, que cabrons. Val, ara ho pillo, col·lega. Ara ho he vist. Podia estar així tota la vida, eh? I no veure-ho. Però ara ho he vist, val.
Val. Ara sí. A veure, Barry. Crida'l. No. Necessitarem anar per l'altra banda, potser? Natàlia, tu ets aquí al fons. No, no ens convé. I ara el cridem, no? Que cabrons, ara ho veig, que hi ha el... Clar, l'ascensor és al mateix pont, ja. Hòstia, fins ara no ho havia vist, clar. A veure... Nosaltres tenim l'escala aquesta, doncs... Doncs el cridem aquí. El cridem aquí i pugem per aquí. Clar, és que havia vist aquella bomba o aquella ampolla i no en tenia, com podia estar allà si no teníem accés. Mira, Natàlia. La cima del mundo. Molt bé, sí. I tu eres un gran experto en animar. Apa. Ara sí. Ara hem anat a l'altra banda que no podíem anar-hi. Hòstia, que cabrons. Val, i ara... Cridem l'ascensor i el Barry vindrà fins aquí. De gratis, no? Pues sí. Casi estamos, cielo. ¿Cómo lo llevas? Estoy en ello. Val. Per aquí hi ha les escales? Val, aquestes escales ja ha passat la Natàlia i no hi havia res a dalt. Perfecte. Doncs... Aquestes escales sembla que s'hagin de baixar. Cridem l'ascensor per aquí. I a veure on ens porta. Natàlia. I aquestes petjades, què? Val, ens indiquen l'escala, però no ens donen cap solució. Ens fot aquí el no-res? Hi ha un mort amb un fusell. Oh. Jo vull el fusell, eh? Com ho podem fer-ho, això? Ja ho tenim. No! Què vols dir? Que havia de saltar a sac pac o què? Collons. Perquè si ara anem a dalt, com ho tenim això? Ho tenim fatal, val. I no sembla que hagi d'haver-hi cap escala, tampoc, per travessar l'altra banda. Uf, que xungo, nen. Barry, baixaràs algun dia, guapo? Barry, Barry, ara, coño. Barry. Hòstia, de vegades em queda... Ara, tio, baixa, eh? No em baixa. Ara, vinga. Aquest comandament crec que fa l'idiota. A veure, cridem-lo un altre cop.